días. Mi nombre es Fernando Fantova. Soy la mascota vasca del Congreso Catalán de Serveis Socials y tengo la suerte de coger el testigo de Begoña Román, que nos ha dado algunas pistas, desde mi punto de vista, sobre el gran tema que nos convoca hoy. Fijaros que la inclusión está en el nombre del Congreso desde el principio, pero este año es como el tema central, ¿no? Y esa inclusión social, yo sentía que Begoña un poco nos decía que no es nada extraño estar incluido socialmente, porque ya por naturaleza el ser humano es tremendamente social e interdependiente y dependiente, ¿no? Y ella nos invitaba a fabricar esta manta patchwork, esta inclusión desde la diversidad. Y también yo he sentido que quizás, Begoña, yo he captado un mensaje de ella, que quizás cuando hablamos de inclusión muchas veces se nos va a la cabeza a los aspectos laborales, a los aspectos económicos, de una renta de garantía de ingresos, una renta garantizada, etcétera. Pero ella también subraya mucho la importancia de los aspectos relacionales, afectivos, esos aspectos microsociales, ¿no? Y bueno, pues en realidad yo me preguntaba si de pronto, esto es la pregunta que me quedaba después de escuchar a Begoña, si de pronto hay una llamada para que específicamente en los servicios sociales nos preocupemos especialmente de esos aspectos de cuidado relacional que tan importantes son para la inclusión, sin desconocer evidentemente que la inclusión requiere de otros aspectos, como decíamos, económicos o laborales. Curiosamente, la mesa redonda que tenemos ahora, la pregunta es si los servicios sociales estamos solos ante la inclusión. Fijaros que incluso puede darse la duda de si realmente nos ocupamos de la exclusión y la inclusión social si estamos demasiado solos. Esa es la pregunta que hemos lanzado a estas personas, que son, allá al fondo, Ariadna Manent. Ariadna Manent tiene una formación de economista y una inserción inicial en el mundo del tercer sector de acción social con personas con discapacidad intelectual como economista, y luego ha hecho una evolución más centrada en la gestión estratégica, en la dirección estratégica de organizaciones, con mucho interés en los aspectos, dijéramos, de funcionamiento interno, de participación, etc., ¿no? Xavier Casademont es politólogo, él está ubicado en la Universidad de Girona, está al frente del ámbito de trabajo social, y él realmente donde se forjó, donde se curtió, donde aportó muchas cosas también fue en el Consejo de Acción Social de La Garrocha, ¿no? Que es, digamos, su punto de origen y donde hizo cosas muy interesantes, ¿no? Y Güneş Öztürk es una persona cuya formación inicial universitaria es en el ámbito de la economía laboral. En ese momento es fundadora y miembro de una cooperativa de trabajo asociado, y está también en la Universidad de Lleida, ¿no? Sus temas de interés y aportaciones principales ahora en políticas públicas y en análisis críticos de la sociedad tienen que ver con aspectos de migración, de diversidad, de diferentes tipos, ¿no? Bueno, pues hemos preparado la sesión. Nos parecía que establecerla como una conversación con cierto guión pues podía ser la manera de que fuera interesante. Y yo pues voy a empezar por la primera pregunta para Xavier. Xavier, suelen decir que nombrar mal las cosas es agravar la desgracia del mundo. Nos decía Begoña que el lenguaje es performativo, que no es inocuo el cómo entendamos las cosas. Por eso yo te quería hacer la primera pregunta. Danos en 3-4 minutos los que serían para ti los elementos o componentes básicos que caracterizarían la inclusión social. O sea, ¿de qué estamos hablando cuando hablamos de inclusión social? 3 o 4 flashes. Molt bé, vaig intentar-ho amb 3 o 4 flaixos i sobretot després de la conferència inaugural que ja sé prou reveladora, no? Primer flaix, jo crec que la primera qüestió a tenir present és que quan parlem d'inclusió, com en molts altres conceptes de les ciències socials, pateix d'una indefinició, d'una polisèmia i d'una dificultat per consensuar definicions, no? Si la inclusió la plantegem des de la perspectiva també dels serveis socials, podríem dir que la cosa encara es complica més. Sabem també que els serveis socials pateixen d'una certa indefinició de quin és l'objecte, la seva finalitat, i per tant aquesta dificultat de consensuar aquests conceptes és problemàtica, i és problemàtica des d'una perspectiva analítica, perquè ens condiciona com definim i com contextualitzem, però també des d'una perspectiva política, des de la perspectiva del com intervenim. Si a més hi afegim que molts dels conceptes, moltes de les paraules que utilitzem des de l'àmbit dels serveis socials
vinculades a la millora de les condicions de vida de la població, la cohesió social, la integració, la marginació, la discriminació, les cures, la vulnerabilitat, també són conceptes difícils de delimitar, doncs això ho fa complex. En aquest sentit, jo crec que una primera nota a fer és que si els serveis socials no lideren i no comparteixen un relat al voltant d'aquests conceptes, els altres, els que volem que no ens deixin sols davant d'aquest repte, també tenen molt difícil que els puguem incorporar en la construcció d'aquest relat. Tanmateix, jo crec que abans, en la introducció, tu ho deies, no? Quan intentem definir-la, sí que des dels anys 90 tenim un cert consens a identificar la inclusió com un fenomen que és multidimensional. Tenim unes dimensions, unes variables clàssiques, treball, renda, formació, salut, habitatge, fins i tot, xarxa social, capital social, però en un context de canvi d'època, de societat del segle XXI, noves dimensions s'afegeixen. Tota la qüestió urbanística, de la participació en un sentit molt ampli, dels vincles, de la connectivitat, fins i tot de la tecnologia, de la mobilitat, el repte que planteja el canvi climàtic ens planteja també o ens afegeix molta més complexitat en aquest fenomen. També totes aquestes dimensions clarament es veuen afectades per variables com el sexe, l'edat, l'orientació sexual, és a dir, moltes variables de diversitat, i la inclusió, en el fons, no deixa de ser un fenomen que el podem analitzar des d'una dimensió objectiva, però també des d'una percepció subjectiva. I algú pot intentar buscar indicadors, típicament en l'àmbit laboral, que podrien reflectir una certa inclusió, però quan mirem com és, per exemple, avui en dia la qualitat de l'ocupació, doncs podríem posar en dubte que la inclusió en el mercat laboral sigui també una inclusió plena en termes, per exemple, de precarietat, de treballadors pobres, etc. En tot cas, també la inclusió, en bona mesura, crec que està molt condicionada per el model socioeconòmic que tenim. No és l'únic factor, però és un factor molt important. Si tenim un model socioeconòmic que es basa o que es caracteritza per la precarietat, per una societat que fomenta gairebé l'esgotament, doncs difícilment podem parlar de societats inclusives. I per acabar, i no vull passar del temps que tenia, també crec que és important tenir en compte que tota definició d'inclusió porta implícitament al seu darrere una definició de societat o de comunitat. I aquí jo crec que ja m'ha agradat molt en la intervenció anterior quan es parlava de la construcció del relat i d'una dimensió de poder en relació a com construïm el relat. El model de societat hegemònic en l'actualitat és un model que aparentment fa bastant difícil que puguem parlar de societats inclusives. Tenim un model que, si em permeteu la broma, podríem dir que avui en dia gairebé ser un antisistema, més enllà de ser una cosa que en el passat era cosa d'un grup reduït, gairebé esdevé una obligació moral, perquè aquest sistema ens empenya en un model de societat molt difícil. Per tant, per concloure aquesta primera intervenció, no responc encara si estem sols o no. Crec que no estem sols, però que hauríem de ser més. Sí, yo cuando escuchaba a Begoña pensaba que igual es la inclusión como el colesterol, que hay del bueno y del malo, que de alguna forma también hay tipos o modelos de inclusión. De hecho, Guinness, yo te he escuchado decir que a veces estamos analizando los procesos de exclusión e inclusión social actualmente con modelos mentales igual anticuados. O sea, ¿tú qué rasgos, qué características ves hoy en dia, así com més actuals de la exclusió social i de la inclusió social? Molt bé. Doncs sortiré una mica dels regles de joc que havíem acordat, però respondré a la pregunta, però... Va a fer un Juana Dolores. No, això no és veritat. Doncs reprenent una mica del que explicava el Xavier ara, si la inclusió és bàsicament l'accés de qualsevol persona o col·lectiu un accés garantit a la ciutadania, als drets socials, econòmics, polítics i socials, i també que això s'ajunta amb les possibilitats de fer una participació, exercir una participació efectiva a l'esfera política, podríem entendre que la inclusió és l'absència d'aquestes possibilitats, aquests drets, i l'absència que fa patir i d'alguna manera té un impacte real sobre una part de la població, sobre les persones, té un impacte als seus cossos, a les seves emocions. Aleshores,
si aquesta és la definició de l'exclusió social, jo crec que hauríem de mirar una mica també a les xifres, no? És a dir, jo he mirat abans d'ahir l'informe anual de Xarxa Europeu de lluita contra la pobresa i veig que 3,1 milions de persones, és a dir, el 27,8% de la població de l'estat espanyol està en risc de pobresa o exclusió social. I aquest és un augment que d'alguna manera marca un augment de gairebé d'un punt percentual respecte a l'any passat. I si mirem a la Catalunya, segons les dades de la Generalitat de Catalunya, que són de 24 d'abril de 2023, el 24,7% de la població de Catalunya es troba en risc de pobresa o d'exclusió social. Jo no cal que us parli dels indicadors d'exclusió social i de pobresa perquè vosaltres, sens dubte, coneixeu molt millor que nosaltres. Però jo crec que l'error més rellevant que es fa en la lectura d'aquesta situació és pensar que ara ja no vivim o no som una societat de classes, perquè ara som una societat amb multiplicitat d'eixos de desigualtat que, tot i que hi ha diferències molt marcades de riquesa i de riquesa material sobretot, el que caracteritza més la societat actual, existeix una sèrie de nous espais d'exclusió social que actualment no podem parlar d'una societat de classe. Aquest és l'error més rellevant que fem quan nosaltres reflexionem i pensem sobre exclusió social, perquè sobretot oblidem quina és la situació d'un grup, un col·lectiu molt gran de la societat que creu que no està en les portes del risc d'exclusió social. És a dir, en el moment en què oblidem que som una societat de classe, oblidem o no fem una bona anàlisi, una bona lectura de quina situació tenim nosaltres, sobretot les persones treballadores dels serveis públics. Aquest és un error perquè continuem sent una societat de classes, perquè segons el que sàpiga jo, el capitalisme encara no està esfondrat, és a dir, no ha derrumbat. I penso que aquest error es basa d'una banda per confondre la categoria de classe amb l'estatus social, és a dir, quin és el nivell de la riquesa material o capital material econòmic que podem disposar, l'estatus social no és la classe, i d'altra banda no entén i no analitza correctament com el capitalisme subsumeix sempre o subsumit, històricament, altres relacions de dominació i desigualtat. És a dir, els espais d'exclusió social en l'actualitat, òbviament, requereixen una anàlisi de la nostra actualitat, però no podem imaginar o pensar que no existia exclusió social o espais d'exclusió social anteriorment. I s'afegeix en aquesta lectura d'aparences, que dic jo, un altre enfocament que seria, jo crec que interessant de debatre en un altre moment, que és llegir no correctament l'emergència de noves mobilitzacions, nous relats, noves narratives, com deia la Begoña, sobre aquests espais d'exclusió social. És a dir, hi ha un col·lectiu, hi ha un grup, les dones ho sabem perfectament amb la història del feminisme, com nosaltres convertim un subjecte polític, ocupant l'espai públic i convertint el nostre discurs, fins i tot un discurs hegemònic, això no passa perquè les dones són excloses des de fa un segle, no. Bàsicament perquè nosaltres, amb la nostra mobilització, ens estem empoderant i podem posar el nostre dit allà on no hi ha suficientment drets i poders i capacitats que puguin permetre un millor desenvolupament personal i col·lectiu. Aleshores, per què parlo d'això ara, si tu m'has preguntat de l'exclusió social? Bàsicament perquè, si acceptem com a vàlid la meva premissa, que som una societat de classe, que també reconeixem que hi ha altres identitats que reivindiquen, que hi ha una companya politòloga que és Mònica Clua-Losoda, ella parla de nous subjectivitats amb capacitat de ruptura. D'acord? Som una societat de classe, hi ha nous subjectivitats, nous subjectes polítics nous, que posen el dit on s'ha de posar. Aleshores, com definim l'exclusió social?
actual. Aleshores, jo us convido, si em permets un minut més, Fernando, a portar us convido a un altre terreny. Quin és aquest terreny? El terreny és el següent. Si nosaltres entenem l'exclusió social com un debilitament al teixit social, on som nosaltres? És a dir, no som forma part d'aquest teixit social? És a dir, no només pateixen o no només hem de fixar aquella 27,3% i 13,1% de la societat catalana o de l'estat espanyol en què està en el risc d'exclusió social, o hem de mirar tot el teixit social per entendre l'exclusió social actual. Jo penso que parlem de la fractura al teixit social perquè el teixit cada cop més fràgil, perquè la població cada cop té menys drets, menys recursos, menys poder i menys sobirania. I aquesta població també som nosaltres. D'acord, aquesta podria ser una reflexió política filosòfica, però si nosaltres miréssim, per exemple, sobre les xifres en termes quantitatius, parlant, què sabem de la població que s'havia considerat fins ara a la classe mitjana? Com ha evolucionat el seu empobriment i la pèrdua de la seva sobirania econòmica, política, social, cultural? Què diria les xifres a nosaltres? Doncs, segons els barems que maneja l'OCDE, la classe mitjana abasta el 55% de la població de l'estat espanyol. 11 punts, menys que l'any 2000. Què és classe mitjana? Són les persones que pertanyen a la classe mitjana, són aquelles que troben que la inflació en els béns de consum i al mercat a l'habitatge els impedeix una qualitat de vida, la dignitat que també havia mencionat anteriorment la Begoña. Aleshores, potser ara és el moment de pensar molt en sèrio com mobilitzar-nos col·lectivament, però no només fixant des d'una perspectiva, que jo sé que parlarem més endavant, des d'una perspectiva, unes pràctiques que sembla que ens costa abandonar, que podríem definir com a assistencialistes, mirant, fixant no només a aquesta població que ja està sota l'umbral de la pobresa o que es considera com a excloses socials, hauríem de fixar-nos quins són els mecanismes que ens empobreixen, ens desempoderen, desposseixen dels nostres recursos i la nostra capacitat i el nostre poder. Perquè si nosaltres no polititzem aquesta situació i aquesta reflexió, molt probablement aquest 55% que actualment, que parlem de classes populars, dintre de 10 anys convertirà un 75% de la població. I aleshores sí que tindrem un greu problema. I crec que no voldria deixar sense mencionar el moviment feminista, perquè crec que és el moviment que ha marcat per excel·lència mostrar com s'està reproduint aquest capitalisme patriarcal i com ens està desposseint dels nostres recursos. Penso que el seu recorregut com a moviment ens podria donar moltes pistes, potser per ja mobilitzar-nos i atendre aquesta fractura que considerem al teixit social, però potser de manera més integral y més transversal. Muy bien, pues Bundes nos ha dado otra mirada, otra vuelta de tuerca sobre este fenómeno de la exclusión social y la inclusión social. Y Ariadna, tú perteneces a una entidad que pertenece a DINCAT, y DINCAT pertenece a una red que se llama Plena Inclusión. Parecería que las discapacidades no tienen que ver con la exclusión social, o sí. ¿Tú cómo lo miras desde una persona con responsabilidades de gestión en unas entidades que son de servicios sociales y que tienen un colectivo de personas con discapacidad que no sabemos si tiene que ver o no tiene que ver con la exclusión social i la inclusió social? Què nos cuentes tu? Molt bé, bon dia. Primer, moltes gràcies, bon dia a tothom i moltes gràcies per l'oportunitat d'avui estar aquí i aportar la nostra veu. Jo començaria intentant agafar el que deia el Xavier Lagunes sobre un relat. Crec que
quan més simplifiquem el relat, potser més ens entendrem, sense arribar que la simplificació potser no és del tot bo. No em vull posar en terrenys que no soc expert. Però per nosaltres la inclusió social, segons definició de plena inclusió, seria que les persones poden participar en qualsevol oportunitat, en qualsevol activitat amb igualtat d'oportunitats, posant èmfasi que la igualtat d'oportunitats ha de rebre els recolzaments necessaris per poder-hi participar. I per tant, un entorn inclusiu seria aquell que assegura que totes les persones tenen aquest espai amb els recolzaments necessaris per poder-hi participar. Alhora també, des de l'entitat, des del sector de la discapacitat intel·lectual, parlem cada cop més de comunitat. Nosaltres entenem que la inclusió s'ha de teixir des de la comunitat i només fent una petiteta pinzellada, perquè crec que donaria per tot un congrés què és comunitat. Comunitat seria parlar d'un grup de persones, un sistema, un ecosistema de relacions, emocions i referències. Seria una realitat més petita que la pròpia societat, seria una possibilitat d'autogestió i autoorganització solidària. Per tant, entenem que la comunitat és un factor positiu pel benestar de les persones i, per tant, des de la discapacitat intel·lectual volem avançar cap a la inclusió en clau comunitària. Com hem de fer-ho això? Doncs diríem, primer hem d'identificar quina és aquella comunitat existent al voltant de les persones, en el nostre cas amb discapacitat intel·lectual. Hem de recolzar-nos amb les dinàmiques existents ja en la comunitat, hem d'ajudar parlo des de les organitzacions també del tercer sector, hem d'ajudar a la seva potencialitat sense suplir-la, i per tant el que anem a buscar en l'entorn comunitari és l'empoderament, és la transformació amb consciència de subjecte de les persones per al final anar a millorar la qualitat de vida. Per mi això seria com una primera pinzellada d'inclusió, inclusió social amb clau comunitària i sobretot pensant i parlant des de la discapacitat intel·lectual. Ara bé, on m'agradaria posar èmfasi és a la mirada aquesta de la gestió. Com deia el Fernando, jo vinc d'un àmbit de la gestió, fa més de 10 anys que estic al tercer sector, i quan veig que hi ha alguna cosa que no acaba de funcionar, que no ens n'acabem d'en sortir, intento entendre el per què. No sé, jo soc així. Primer intento entendre el per què, perquè quan entenem el per què podem tenir possibilitat d'actuar diferent per intentar que allò que no està funcionant comenci a funcionar. I aquí és on m'agradaria fer-hi èmfasi. Jo crec que hem de mirar la inclusió social com un problema complex, entenent la complexitat com a multifactorial i dinàmic. I per tant, aquí començo a enllaçar cap a una idea que cada cop m'agafa més força, és que si la inclusió social és un problema complex, multifactorial i dinàmic, les organitzacions ens haurem de, valgui la redundància, organitzar de forma multifactorial i dinàmica. I podem parlar d'organitzacions, podem parlar d'equips de treballs o podem parlar d'ecosistemes. Però crec que hem de començar a fixar la mirada cap a la multifactorialitat i la dinàmica. I aquí darrerament m'he inspirat molt amb dues idees que el Quim Bruguer apunta en el seu llibre de Organizaciones que saben, organizaciones que aprenden, que diu, la primera és, un dels errors que s'ha fet en polítiques públiques i en models organitzatius gerencials és creure'ns que els problemes complexos, els wicked problems, es podrien resoldre amb una doble simplificació. La primera és una sola disciplina seria capaç de resoldre un problema complex, diem-li educació, diem-li sanitat, diem-li serveis socials, una sola disciplina, i l'altra és creure'ns que un sol àmbit professional, un sol professional seria capaç i tindria la resposta a un problema complex. Quan intentem simplificar un problema complex d'aquesta forma tan simple,
doncs no ens en sortim amb trobar les respostes que necessitem. Per mi aquesta és una idea molt potent. Quina és l'altra idea? Com apunta el Kim Bruggen al seu llibre, doncs ens estem adonant que models gerencials i jeràrquics ens han aportat eficiència en les polítiques públiques, però potser no estem aconseguint l'eficàcia en les mateixes. Per tant, jo amb aquestes dues grans idees, per mi ja agafa molta força centrar-nos en repensar i com ens hem d'organitzar, tots plegats i totes plegades, si realment donem per fet que la inclusió social és un problema complex i que, per tant, hem de canviar el sistema o l'estructura des de quan l'estem intentant revertir cap a trobar una solució o, com a mínim, anar-ho enfocant cap a un millor port. Sí, me estaba acordando de una ocasión que yo estaba con una persona con responsabilidades políticas en una diputación foral allí en el País Vasco y le decía pues, que las personas en grave situación de exclusión social, incluso en situación de calle, frecuentemente tenían una situación de dependencia, ¿no? Y me decía, hasta ahí podríamos llegar, o son excluidos o son dependientes, no puede ser las dos cosas, ¿no? Lamentablemente la realidad no se avenía al esquema mental que esta persona tenía, ¿no? Y de alguna manera creo que esta primera ronda nos ha dado como una pista muy grande de muchos trazos, de muchos matices y de muchos elementos que por tanto no podemos como cosificar o como dijéramos reducir el fenómeno de la exclusión social y la inclusión social a una parte de él, ¿no? Vamos a ir entrando un poco a ver cómo lo abordamos después de reconocer esta complejidad y este elemento de multidimensionalidad, de relación con lo que nosotros hacemos, de capacidad de agencia, de politización. Y Gwyneth, tú nos podrías decir quizás qué rol tiene el Estado ante esta inclusión o exclusión social, qué papel tiene la ciudadanía, ¿no? Es decir, tú has hablado de asistencialismo antes, hablas frecuentemente de transversalidad, interseccionalidad. ¿Cómo manejas estos conceptos a la hora de decir, cómo definirías esa política pública frente a la exclusión social? ¿Cómo es el rol de ese Estado o de esos poderes públicos ante esa realidad que tú has mencionado antes? ¿Son cómplices? ¿Son los que lo pueden resolver? ¿Cómo lo ves? No, ara estava pensant que en la primera pregunta crec que he passat bastant el temps que em pertocava i ara, escoltant una altra vegada les preguntes, i penso hauries de resumir en 2 minuts perquè si no estaràs superant constantment el temps que et donen. Sí, porque además también nos gustaría que luego pudiéramos hablar también con la gente que les incluyéramos en la conversación. I també he de reconèixer una cosa que sempre he pensat que des de la perspectiva marxista que treballo jo majoritàriament és molt difícil parlar sobre la política pública i sobre el rol de l'Estat. També us he de confessar, no? Però intentaré resumir una mica també entrellaçant amb les idees que havia plantejat responent la primera pregunta. A veure, jo, primer de tot, penso que hauríem de rebutjar de manera molt clara veure l'Estat només com una cosa immòbil, com una estructura no transformable. És a dir, independentment del seu rol des d'una perspectiva marxista en les relacions capitalistes i en la perpetuació de la societat capitalista, deixant de banda això, el que tenim actualment nosaltres, com a persones que més o menys jo crec que viurem potser uns 50-60 anys més, viurem en aquest món i som éssers socials, com deia també la Begònia, i tenim no només el deure, sinó també un deure amb la nostra pròpia esperança com a éssers humans de transformar la nostra societat, transformar les nostres condicions de vida. I aquest deure o aquestes ganes de transformar les nostres pròpies condicions socials passa per també reclamar, reivindicar transformacions en les polítiques públiques i transformacions en les pràctiques estatals. I de fet, això ho diu perfectament el liberalisme polític, que la transformació de les polítiques públiques o les pràctiques estatals sempre ha sigut i sempre serà, per definició, fruit, producte de mobilitzacions socials de la ciutadania. És a dir,
Nosaltres vivim com a una comunitat a un territori concret, no? I aquest territori concret podria ser a l'estat espanyol, podria ser un altre país, la nostra nació podria estar definida com a Espanya, com a Catalunya o com a un altre país, no? Però finalment, les nostres reivindicacions i les nostres mobilitzacions sempre busquen una transformació concreta en el nostre territori. I quins són els nostres interlocutors? Doncs els nostres interlocutors, qui està ocupant l'espai de poder, qui té les capacitats de fer certs canvis. Per tant, ha de veure molt el concepte de la ciutadania amb la crítica assistencialista. És a dir, si nosaltres deixem de ser una ciutadania passiva, si nosaltres deixem de ser una ciutadania que oblida que l'estat és una relació social i tot el que hem aconseguit fins ara en termes de drets, en termes d'oportunitats, ha sigut fruit d'una lluita organitzada de la ciutadania, no podem tenir, jo crec que, això també ho dic de manera molt honesta, no crec que pot haver-hi una possibilitat de pensar i actuar de manera diferent quan els serveis socials reben persones que tenen tant patiment. És a dir, si nosaltres no ens considerem com uns actors actius, dintre de les limitacions que òbviament ens proposa, ens indica un capitalisme patriarcal i racista, però és que si no considerem tota la història i tot el que hem aconseguit, tampoc no podem tenir una altra funció més enllà de, com deies tu, Ariadna, ahir, de fer papers, la burocràcia, d'alguna manera. És que per avançar d'aquí, jo crec que, primer de tot, hauríem de nosaltres fer repensar qui som, no? És a dir, qui som nosaltres? Aquesta és la primera. Ja és 4 minuts. Tinc altres coses a dir, però m'espero. Muy bien. Xavier, dada la multidimensionalidad de la inclusión social, dejamos también, diríamos, retomaremos lo que plantea Güneş de si realmente somos, diríamos, parte del problema, parte de la solución, quizás seamos las dos cosas, pero de alguna forma tú has planteado la cuestión de la multidimensionalidad y aparece ahí la idea de la transversalidad, que es una palabra como muy manida también. Danos un poco de pistas, o sea, ¿qué es eso de la transversalidad? ¿Cómo va encajando las políticas de inclusión en las diferentes partes de esa transversalidad, incluyendo los servicios sociales? Mira, deixa'm començar barroerament. És a dir, en els meus apunts tenia aquí apuntat la transversalitat és una estafa. Tenia apuntat això. Titulares de hoy, el Estado es una relación social, la transversalidad es una estafa. Ara ho explicaré. Jo voldria, i tornaré, però voldria respondre a la pregunta des d'una doble dimensió. Una, que estiraria el fil de coses que deia l'Ariadna, des d'una perspectiva més estructural organitzativa, i una altra més política, que potser encaixa més amb el que deia la Güneş. La primera cosa és que, en base a la multidimensionalitat i en base a la complexitat, jo diria que fent una hipèrbole també tenim unes estructures institucionals i uns models de governança del segle XIX que volen respondre a problemàtiques del segle XXI. I aquí tenim un desajust, molt gran, que dificulta molt que aquest plantejament que tu comentaves, que sigui més ampli, més híbrid, que trenqui aquesta mirada excessivament fragmentada, segmentada, parcialitzada, sigui l'adequada per donar respostes a aquest fenomen, que és un fenomen, com molt, ja ho hem vist, molt multidimensional. Tenim uns models que es fonamenten en el paper de l'Estat o de les institucions públiques que incorporen altres actors, però d'una forma encara monopolística, jeràrquica, i en què les administracions, no interactuen i no aprofiten totes les potencialitats que tenen de la resta d'actors que estan al voltant del sistema. Jo crec que hi ha no hi ha també a les institucions públiques, i aquesta és una qüestió que també caldria no perdre de vista. A vegades parlem de les institucions públiques com un tot, però l'Estat té diferents braços. I l'Estat té el braç amable, però té el braç que no és tan amable. I en aquest sentit també cal posar èmfasi en això. I després també tenim uns professionals en alguns d'aquests àmbits que en el fons tampoc volen perdre un poder i un estatus. És a dir, quan tu vas amb
cap d'urbanisme, per dir alguna cosa, i li planteges quin urbanisme fem i quines conseqüències té l'urbanisme que fem o com dissenyem les ciutats avui en dia en termes d'inclusió i cohesió social, i li planteges que això ho hauríem de fer participativament, escoltant totes les veus, incorporant tots els actors, no vol perdre el poder de l'urbanista, que és el que dissenya i ha dissenyat sempre, i ningú li ha d'explicar com es dissenya una plaça o un espai públic. Per tant, jo diria que necessitem també en aquest sentit que les institucions siguin atrevides i innovin, una altra paraula que ens agrada però no ens agrada, però cal atreviment, cal provar, cal plantejar canvis de fons, no modificacions. Per això jo deia la transversalitat és una estafa, en el sentit que fa 20-25 anys que parlem de transversalitat. I tots sabem que al final la transversalitat, doncs, ja sabem que és útil, però jo recordo fent una avaluació justament d'un pla d'inclusió que un professional de l'àmbit social precisament deia no, és que hem aconseguit implicar moltes de les àrees de l'Ajuntament. Però deia sí, però quants d'aquests altres departaments ens truquen a nosaltres per demanar-nos coses? És a dir, som nosaltres que anem al darrere. I això no, aquesta no és la solució. Per tant, necessitem també canvis a nivell organitzatiu. Si fem una mirada, si féssim un pla zenital de les administracions, dels edificis, només veuríem parets. Jo tiraria totes les parets a terra. Totes les parets a terra i pensaria de quina forma construïm equips multidisciplinars, multi de tot, per aproximar-nos a aquests problemes complexos d'una mirada diferent. Evidentment, també cal trencar amb aquesta idea, ho dèiem abans, de dir l'administració no és l'únic actor, ha d'obrir-se, ha de plantejar espais de participació amb actors públics, privats, tercer sector, ciutadania, moviments socials, activisme, etc. I els serveis socials, des d'aquesta perspectiva, en l'àmbit públic, jo crec que el que han de fer no és tant convèncer els altres que tenen un paper en relació a la inclusió, sinó que els han de responsabilitzar. No es tracta d'anar a demanar gairebé caritat per dir col·labora. No, es tracta de dir implica't i el que tu fas té conseqüències. I de fet moltes vegades les conseqüències del que fan els altres acaben repercutint en l'àmbit dels serveis socials. I en segon lloc, i amb això acabo el meu torn, també m'agradaria fer alguna reflexió des d'una perspectiva més política i ideològica que no només afecta a la part organitzativa. També ens hauríem de plantejar aquesta idea que s'ha apuntat en algun moment. Tenim institucions públiques que crec que en bona mesura han renunciat en el seu rol de lluita contra les desigualtats i en relació a la garantia dels drets. I en molts casos tenim molts exemples que ens demostren que el suposat estat social té molt poc de social. Tenim institucions aporofòbiques. Veiem ajuntaments que aproven ordenances en què si hi ha persones que estan buscant en els contenidors els hi apliquen una sanció. Ara sentia l'altre dia, en el cas de París, fins i tot, preparant les Olimpiades següents, estan expulsant totes les persones sense sostre al centre de París a les rodalies. Tenim institucions racistes. Sortia ahir, el cas de la policia d'Irun, crec que era, premi per al que... dies de vacances per al que capturi persones immigrants sense documentació. Premi 10 dies de vacances. I molts altres exemples. Per tant, les institucions que suposadament han de garantir uns drets sabem que en molts casos també són els qui estan justament actuant d'una forma que va clarament en contra d'això. I un últim punt seria també sobre el rol dels professionals. Crec que també aquí sortia ara el tema de l'activisme, la participació, etc. Però també quin ha de ser el rol dels professionals. Els professionals, sobretot els que estan a la primera línia, els que estan dia a dia, els que coneixen clarament la realitat, els que sovint no parlen, altres parlen en nom d'ells, però els professionals moltes vegades, davant de les situacions que veuen, quin paper han de tenir. Necessitem professionals que siguin activistes? Necessitem professionals que diguin no, tornant a Arendt i a Eichmann, que deia no, jo complia ordres, per tant jo veig el que passa però jo no dic res. O necessitem professionals que davant d'això també d'una forma evidentment col·lectiva i organitzada i no individual siguin verdaders garants de tots uns drets que veiem que sistemàticament s'estan vulnerant. I també com es relacionen els professionals amb l'activisme. Les relacions serveis socials PA, per exemple, en aquests darrers anys, donen per pensar també en
fins a quin punt determinades persones que s'han vist en situacions d'exclusió residencial, amb qui confien, no? I jo crec que això també és una qüestió a tenir present, no? I finalment jo crec que, tu ho deies ara també, és a dir, portem 10 anys en què la taxa aerope a Catalunya oscil·la entre el 25 i el 30% de la població i no passa res. És a dir, tenim molt poca capacitat d'incidència en la societat i tenim molt poca capacitat de teixir aliances i complicitats ja no amb els usuaris o amb les persones amb qui treballem, que sabem que probablement tenen moltes altres urgències que no anar a militar, però també en molts altres col·lectius. Muy bien, ahora que planteabas la cuestión del activismo, yo me acordaba de una fotografía que me estremeció, que fue en pleno 11M, en aquellos tiempos de las plazas y tal, se formó la plataforma del tercer sector de España. Se hicieron una foto y eran 8 señoros de mi edad con corbata y la ministra Ana Mato era la que no era señoro con corbata de mi edad, ¿no? O sea, un país que estaba bulliendo, el tercer sector de pronto da una imagen como de algo muy raro, ¿no? Tú, Ariadna, que vienes del tercer sector y que de alguna manera nos puedes decir qué papel tiene el tercer sector, qué aportación diferencial hace para construir la exclusión social o para construir la inclusión social. Doncs, per respondre a aquesta pregunta, jo la subdividiria en dues. I aquí estiro d'algunes reflexions que hem compartit, Fernando, en moltes converses compartides. Jo crec que primer és interessant saber quin és el valor diferencial que aportem des del tercer sector. I començaria dient que l'àmbit d'intervenció no és el valor diferencial i que, per tant, hem de buscar altres valors diferencials. I quins serien aquests? Doncs serien trets com la solidaritat, la gratuïtat, la base comunitària, l'acció voluntària, però n'hi ha dos als que m'agradaria posar èmfasi, que és els models de governança i de gestió i la intersecció entre la pròpia comunitat i les relacions primàries. En el primer, el model de governança i gestió, aquí el valor diferencial que aportaríem, que aportem al tercer sector, és l'ADN del naixement de les nostres organitzacions, de la iniciativa social. Per tant, crec que hem de recuperar, aquelles que no ho estigueu fent, hem de recuperar aquest ADN del naixement de les nostres organitzacions, és un ADN més comunitari, i aquest ADN l'hem d'elevar cap als models de gestió i organització, perquè crec que no hem de basar-nos en models, com deia el Xavier, del segle XIX. I l'altre, la interseccionalitat entre la comunitat i relacions primàries. Aquí saltaria com a la segona part de la pregunta. El valor que podem aportar des del tercer sector en la inclusió social, doncs diríem, al tercer sector estem en una situació privilegiada. Estem en una situació privilegiada perquè coneixem les realitats socials de primera mà. Per tant, hem d'esdevenir, no només podem, hem d'esdevenir un laboratori d'innovació social, ja que som les que estem atentes i les que estem empenyent i hem de seguir empenyent en oferir i en reclamar tots aquells recolzaments necessaris que necessitem per avançar cap a una societat més inclusiva. I alhora, des del tercer sector, som les que podem intentar revertir l'assistencialisme més en clau d'empoderament que amb mirada més assistencialista. I aquí sí que m'agradaria dir, i això com ho hem de fer? Com ho hem de fer des de les organitzacions del tercer sector? Doncs crec que torno a anar cap a l'estructura i tornaria a anar cap als problemes complexos. Ens hem de qüestionar en com estem organitzats i per a què. I abans de dir cap a quins models hem de tendir, o crec que hem de tendir, primer diria el per a què, perquè quan sabem el per a què ens agafa molta més força de dir i cap a on. Doncs perquè hem de poder estar més properes a realitats socials, perquè hem de poder ser més àgils en la presa de decisions, perquè hem de poder crear equips multidisciplinars i dinàmics, que això vol dir multidisciplinars, barrejar-nos entre professionals i dinàmics. Quan ens ajuntem per un repte
que tingui sentit ens ajuntem, quan deixi de tenir sentit ens desajuntem i ens ajuntem amb qui faci falta. Perquè hem de poder reconèixer iniciatives innovadores que neixin de l'atenció a les persones, de conèixer les realitats que realment estem veient sobre el terreny, on la jerarquia, aquí faig menció a Donella Meadows, un llibre de Pensar en sistemes, on la jerarquia estigui al servei d'unitats més petites i no controlant o amb poder sobre. La jerarquia no és dolenta, però ha d'estar al servei de. On es pugui compartir la presa de decisions, on puguem traçar estratègies conjuntes, per tant, on tots i totes puguem avançar cap a la transformació social i donar resposta a reptes del segle XXI. I, per tant, només una pinzellada, perquè sé que anem molt malament de temps, Fernando. Quins serien aquests models organitzatius? Doncs hem de començar a construir, també dir-vos que des de la Fundació El Maresme, que és des d'on jo vinc, doncs el juliol farà 3 anys que estem fent aquesta aposta, transformant el model organitzatiu. Hem d'anar cap a organitzacions més àgils i flexibles, que puguem respondre a la complexitat social. Organitzacions amb un enfoc ecològic i no mecanicista. Organitzacions vives, obertes, on compartim la presa de decisions, que es vagi en l'autogestió i l'autoorganització, on aflorin nous estils de lideratges, on l'estratègia, com diu Mintzberg, pugui aflorar des de qualsevol lloc de l'organització, organitzacions basades en principis estils, basades en governança democràtica i sobretot on la base sigui el coneixement col·lectiu, on ara podríem evidentment desenvolupar què entenem per coneixement col·lectiu. Per tant, jo crec que hauríem d'apostar cap aquí. Tengo una tercera ronda de preguntas, pero si hay alguien que quiere meter un poco la cuchara, yo se lo voy a permitir. Si alguien, ahí tenemos una mano, venga. 2 o 3 intervenciones del público antes de haceros la tercera ronda, para que se escuche un poco la... Sí os pediría como muy breve, ¿no? Que nos dé un poco el pulso de cómo estáis pensando. A ver. Sí, se'm sent. Sí. Sí, disculpeu, seré superbreu. No, jo estic entrant en un debat escoltant-vos respecte al segle XIX i al segle XX. Aleshores, jo que sóc de les que vaig començar a treballar el segle passat, penso que justament en aquell moment les organitzacions eren molt més flexibles, molt més obertes, que els treballadors que estàvem en el camp social combatíem molt més, o sigui, sortíem molt més al carrer, estàvem molt més propers a la gent i a tota la mirada comunitària, i justament penso que a mesura que s'han anat institucionalitzant, les institucions s'han convertit en institucions molt més rígides, que és molt més complicat tenir aquesta mirada i que a vegades penso que som molt crítics amb els models anteriors i crec que també seria bo que aprenguéssim a recuperar de models anteriors. I estava amb aquesta reflexió perquè crec que ha sortit ja en 2 opinions i m'ha semblat important també reflexionar. ¿Alguna persona más por ahí? ¿Alguna mano? ¿Queréis aquí como meter alguna cuñita? No veo bien, pero igual... De momento no. Pensad un poco, porque luego os voy a volver a dar la palabra. Xavier, al final las políticas... Ay, sí, había, perdón. Sí, hi ha algo. Perdón, gracias. Hola, sí, merci. Una qüestió en relació al que comentava abans en Xavier. A mi quan ella estava definint una miqueta el futur possible, plausible o necessari dels serveis socials i parlava d'aquesta forma d'entendre la solució compartimentada de les parets i què passaria si tiréssim parets, a mi em venia al cap una evolució de l'exemple que posava, que és que pogués enfonsar-hi el sostre perquè es van dissenyar així per estar compartimentades i per tant em venia al cap la pregunta de si es pot reformar o cal reinventar d'alguna manera això que defineix els serveis socials i bona part del tercer sector, d'alguna manera que ens hem anat mimetitzant amb aquesta forma de fer i de donar resposta a les problemàtiques que ens trobem en el dia a dia. Merci. Muchas gracias. ¿Hay alguna mano más por ahí? ¿No? Allà. Sí, venga. Hola, bon dia.
Venien unes reflexions, abans amb la Begoña m'ha remogut molt el cap, ara se m'estava removent tot el cos. Llavors, pensava en aquesta capacitat de transformació que diem que tenim totes, si nosaltres realment estem facilitant-la, si som assistencialistes, on estem situant a l'altre, què estem fent nosaltres com a administració pública, en el cas de l'administració pública o com a tercer sector, estem ampliant aquests límits dels que parlàvem, i davant de la pregunta que ens fem si estem davant sols, segur que sols no estem, però potser ens ho estem buscant a l'estar sols. Si al final volem canviar les coses i veiem que com estem anant no funciona, potser hem de començar a fer les coses ja diferents. I ho volia compartir perquè crec que aquí totes podem fer alguna cosa per fer-ho diferent i crec que ens hem d'animar i ens hem de tirar a la piscina. Molt bé. Luego os voy a dar más palabras. Xavier, al final esto lo hacen personas, las personas las formáis en la universidad. Danos alguna pista de la formación de profesionales. ¿Cómo tiene que salir la gente de las instancias formativas para luego poder contribuir a la inclusión social? Bueno, ara, criticàvem les administracions públiques, ara podríem criticar la universitat, que no deixa de ser una administració també excessivament burocràtica, rígida i que dificulta molt els canvis i les transformacions. Per tant, jo crec que això és un primer element a tenir en compte. La pròpia universitat és molt rígida, és molt difícil introduir grans canvis, limita que puguem fer innovacions també en la docència i en la formació que fem. És una institució que precaritza en bona mesura els seus professionals, i això també ho hem de dir, i que no permet que gent que està en l'àmbit professional i que no vol fer una carrera acadèmica convencional, que seria molt útil per a la formació dels futurs professionals, pugui incorporar-s'hi. I això crec que és una llosa que s'hauria de canviar i s'hauria de modificar. També tenim un perfil d'estudiant molt determinat, i això també és una qüestió a tenir en compte. Tenim uns estudiants, en fi, no ens fixarem ara només en el dolent, perquè hi ha coses molt bones, però tenim uns estudiants que en molts casos han de compaginar treballar amb estudiar, amb tot el que això comporta, i això dificulta molt la vinculació dels estudiants amb la universitat, però alhora també tenim gent que es vol formar en aquestes professions des d'una mirada molt vocacional, la qual cosa no és negativa des del meu punt de vista. En tot cas, hem de veure també potser com la universitat tradueix aquesta vocació en el salt a la professió. Però aquest perfil, tant del que serien els estudiants com el que seria la institució, em sembla que és important de tenir en compte. Quin problema, des del meu punt de vista, sobretot jo en aquests moments coordino un grau en treball social a la Universitat de Girona, percebo? Doncs que en bona mesura la majoria dels estudiants de les professions socials, m'atreviria a dir del treball social, l'educació social, la pedagogia fins i tot, són estudiants que venen amb una mirada molt enfocada cap a la intervenció, la formació que esperen és molt professionalitzadora i en canvi quan se'ls planteja formació més reflexiva, més teòrica, més conceptual, doncs això genera mandra, genera una certa apatia, genera una certa desgana. I jo crec que la possibilitat de trobar aquest equilibri entre la vessant aplicada, pràctica, d'intervenció, amb una vessant analítica, teòrica, conceptual, és molt important. No podem intervenir en problemes complexos sense entendre'ls. I per tant els estudiants tenim aquest repte també de com introduïm aquestes qüestions. I després m'agradaria també dir una cosa, perquè ens podríem fixar molt en les professions socials, podríem parlar molt de com ho fem, de com ho podríem fer millor. No em vull menjar més temps i en tot cas si algú després té alguna pregunta podem parlar. Però també crec que una qüestió que ens hauríem de plantejar, que el sistema universitari potser s'hauria de plantejar també és fins a quin punt estem reduint allò social a professions que se suposa que són estrictament socials. És a dir, els graus de treball social incorporen formació en dret, incorporen formació en economia, incorporen formació en sociologia, en política, molt necessària, útil, en filosofia. Però la meva pregunta és, quants graus de dret, per exemple, incorporen formació en qüestions de tipus social? Quants graus en urbanisme, en arquitectura, incorporen formació en temes d'inclusió, cohesió, és a dir, per prendre consciència? Parlàvem abans dels professionals. Necessitem professionals que entenguin, més enllà dels de l'àmbit social, que tenen un paper en la inclusió o en l'exclusió. En la formació, jo crec que també tots els graus universitaris haurien
anar també en aquesta línia, i això també és simptomàtic. Parlem que les professions socials no tenen poder, no tenen un reconeixement social molt ampli, passa també en les disciplines, i les nostres disciplines, ens agradin o no, almenys en l'àmbit de les ciències socials, són també disciplines febles en relació a d'altres, i això ens limita la possibilitat també d'influir en aquests àmbits. Muy bien. Güines, ¿cuál te parece que puede ser alguna pista que nos darías? Porque tú has dicho el Estado es una relación social, podríamos decir, en nuestros servicios sociales, en otros servicios. ¿Cómo pueden ser espacios donde allí esté sucediendo el empoderamiento y la participación? ¿Cómo lo conseguimos? A ver, obviamente no es una pregunta tampoco fácil, pero diré dues coses. No? D'una banda, repeteixo la pregunta que he fet. Quines són les persones que treballen en els serveis socials? Són ciutadans. No? Són ciutadans. Quina relació tenen amb l'Estat? Que defineix, finalment, les normes que organitza i té un impacte directe en l'organització del treball que duen a terme. Finalment, és una relació contractual, que jo soc treballadora i l'altre és que contracta el meu servei, per tant, no deixo de ser una persona treballadora. Tinc l'opció organitzar-me, no només reivindicant millors condicions de treball, perquè també és una cosa que s'hauria de parlar i es parla molt poc, de les condicions de treball de les persones que treballen en serveis socials, per millorar les meves condicions de treball, les nostres condicions de treball, per canviar el que companya explicava, de que si engreugem, si estem ampliant, si estem perpetuant aquest assistencialisme o realment la nostra feina realment serveix per transformar. Òbviament que sí, es pot servir de manera perfecta a transformar, sens dubte. Jo crec que qualsevol espai d'aquest tipus d'interacció, com també explicava la Begoña, és a dir, no només explicar quins són els recursos, sinó reconèixer, tenir la cura, escoltar, acompanyar, d'acord? Clar que sí, tot això transforma. És a dir, jo soc una persona d'origen migrant que he vist aquí a Catalunya des de fa 15 anys. Hi ha hagut moments molt claus, molt importants a la meva vida, que ha transformat la meva realitat. És a dir, ha participat finalment la persona que soc ara. Per tant, clar que transforma. Ara bé, si tenim limitacions perquè les normes, perquè l'estructura ho impedeix, doncs hi ha una única solució, és organitzar-se. Organitzar-se i reivindicar les condicions del treball i la forma del treball. És a dir, com vull jo exercir la meva professió? Què és treballadora social? Què vull que sigui? Quin és el significat que poso? Doncs, òbviament, si nosaltres organitzem i ho definim i resignifiquem les coses, això no només és un procés d'empoderament, sí que és una actitud col·lectiva que té un impacte molt clar sobre la democratització d'una societat. És a dir, perquè la democratització d'una societat vol dir ampliar l'esfera pública. Què vol dir ampliar l'esfera pública? No només contra la privatització, sinó també polititzar diferents tipus de desigualtats. Desigualtats que afrontem nosaltres i desigualtats que afronten les persones que ens acudeixen. Aleshores, la nostra actitud, òbviament, té un impacte molt clar sobre la democratització. I una última cosa, a part d'organitzar-nos, crec que també és molt clau recordar que els humans amb prou feines decideixen coses. És a dir, nosaltres no triem on neixem. Jo vaig néixer a Turquia, Turquia era un país diferent l'any que vaig néixer jo i ara és un país diferent. La persona que neix a Tànger, la persona que neix a un poble de Colòmbia o de Perú o dels Estats Units no decideix on neix. Aleshores,
No decideixes amb quin color de pell neixes. No decideixes si ets ric o pobre. No decideixes si el lloc on has nascut hi ha escoles privades, hi ha un bon sistema de transport públic, si hi ha infraestructures municipals, si hi ha aigua potable, si hi ha accés a un CAP. Sí? Jo quan treballava amb les persones refugiades del poble iezidita, els preguntava us està vulnerant els drets a l'accés a la sanitat pública perquè l'estat turc impedia, i em deien, què és això? Què és això? És a dir, és que, òbviament, per una persona que neix en un territori concret i amb una estructura política concret, que això defineix quina concepció té de si mateixa i dels seus drets i de les possibilitats que pot reivindicar. Però si nosaltres, com deia una altra vegada, em repeteixo potser massa, la Begoña, si nosaltres acompanyem, coneixem i reconeixem i intentem, a través de la seva inclusió a l'esfera pública amb ple drets que d'alguna manera nosaltres tenim, el que estem fent és democratitzar la nostra societat. I penso que aquí els treballadors, els serveis públics, o treballadores dels serveis públics podem fer molt i estic segura que ja ho estan fent molt també. Ariadna, queremos creer que los itinerarios de las personas son itinerarios de inclusión gracias a las administraciones públicas de servicios sociales y de otros servicios, gracias a las organizaciones del tercer sector, pero ¿tú qué les pedirías a estas organizaciones, tanto las unas como las otras, para que sean más realmente cauces o canales o promotores de la inclusió social? Doncs primer, si realment volem avançar cap a la inclusió de persones que des del tercer sector estem acompanyant, jo crec que ja ho sabem, però hem de posar les persones al centre, i posar les persones al centre vol dir escoltar-les, conèixer i reconèixer la seva història de vida, els seus desitjos, les seves voluntats, i les organitzacions haurem d'anar aprenent a adaptar-nos nosaltres a les persones a qui estem acompanyant cap a la inclusió i no que elles s'hagin d'adaptar cap a les nostres estructures, que sovint reflexem les estructures també a nivell de cartera de serveis socials, i aquí obriríem tot un altre debat. Per tant, diria, posem les persones al centre, coneixem-les, reconeixem-les, escoltem-les, coneguem la seva comunitat i des d'allà comencem o seguim treballant, anem a reteixir, com el patchwork que deia la Begoña, anem a reteixir tota la seva comunitat amb aquesta voluntat d'inclusió social. I des d'allà elevem-ho cap a estructures més globals on tinguem impacte, estructures més estratègiques a les organitzacions, a les federacions, a l'àmbit més polític, on puguem tenir un impacte real de transformació. Crec que la transformació, per ser real, ha de ser lenta, però hem de buscar l'equilibri entre ser excessivament lent i que pel camí ens anem cansant i anem perdent el camí de què estàvem fent. Per tant, jo què li demanaria a l'administració? El Xavier deia innovació, i deixaves anar la paraula innovació així com amb por, de dir ai, que diem innovació. Jo aquí ara llançaria i diria, i no sé si toca dir-ho o no, però ho dic, jo els diria valentia, sou vosaltres qui podeu accelerar coses que han de passar i que crec que molts sabem, molts i moltes sabem que han d'estar passant. Valentia, ho dic amb tot el meu respecte i humilitat, anem a crear coneixement col·lectiu reconeixent quin ecosistema hem de participar en l'àmbit de coproducció de polítiques públiques. L'esfera política i l'acadèmia amb la deliberació de coneixement ideològic, la universitat i associacions científiques amb el coneixement científic, el tercer sector i col·legis professionals amb el saber pràctic, expert, ètic, filosòfic, normatiu, centres de recerca, tecnològic, consultories, observatoris, amb la tècnica i la metodologia. I en l'administració, diria, anem a accelerar els canvis, els marcs jurídics que necessitem per realment accelerar canvis i anem-los a dotar econòmicament.
Per tant, bàsicament li diria que sigui facilitadora i propulsora de la transformació que necessitem amb mirada col·lectiva i d'ecosistema de coneixement col·lectiu, que avanci cap a la coproducció, governança participativa de tots els agents que hem d'estar treballant-hi i quan en aquest àmbit de coproducció, en un àmbit més d'estratègia, d'ecosistema, això ha d'estar realment molt arrelat des del dia a dia, la persona que està acompanyant aquella persona en situació de risc, coneixent-la, reconeixent-la, entenent la seva història de vida i des d'allà anem-ho a fer pujar en l'àmbit on es poden accelerar canvis per la nostra societat. I també demanaria, deixeu-nos de... El tercer sector cada cop més estem amb laberints de burocratització, laberints de subvencions, on dediquem masses esforços i recursos econòmics en seguir sobrevivint i els deixem de dedicar cap a l'atenció a les persones. Per tant, també demanaria dins la legalitat i normativa, però anem-nos a facilitar una mica la vida, enfoquem-nos tots cap allà on volem realment, perquè és que si no les organitzacions necessitem cos i muscle amb coses que no són la nostra missió. També demanaria això a l'administració. 3 manos, por favor, por ahí. Sí, heu preguntat què demanaríeu a l'administració. Per mi l'administració és un ens abstracte, de la mateixa manera també que el tercer sector hi ha molts tercers sectors, hi ha fundacions, si veig que tu vens en nom d'una fundació, hi ha fundacions que hem trecat el barret, però hi ha fundacions que és una jerarquia i una explotació increïble. Són ens molt abstractes. Jo demanaria, què ens demanem a tots, perquè sí que és cert que l'administració t'imposa uns tràmits i una burocratització exagerada, però a vegades hi ha persones al darrere que les poden trencar. A vegades les normes són les mateixes per tothom. Jo he tingut l'ocasió de relacionar-me amb un centenar d'ajuntaments per un cas molt concret i he vist com la resposta en uns casos en venia amb un decret de 10 pàgines i altres amb una simple trucada i un correu molt senzill. I tots han fet correctament el procés jurídic. És a dir, què demanem a les administracions, què demanem a les empreses? Jo diria què ens demanem a tots, si estàs a l'administració, si estàs en una empresa, si estàs en una entitat, i que per mi és aquest treball comunitari que estem dient. Siguis on tu siguis, has de tenir aquesta vocació de servei. Hi ha polítics amb esperit de servei i hi ha polítics que no. Hi ha empreses amb un afany capitalista terrible i hi ha empreses amb voluntat de servei. Jo no utilitzaria l'ens abstracte, sinó tots i cadascun som corresponsables que això funcioni. Vale, más palabritas, más manos por aquí donde hay. Sí, hola. Hola, muy bien. Aquí al fons. Perdó. Jo una mica també vinc del tercer sector i una de les coses que m'ha fet pensar també, Ariadna, és fins a quin punt moltes vegades tenim aquesta idea molt autocomplaent en relació al tercer sector. Sempre hem venut que Catalunya era un oasi, la fortalesa del tercer sector. Jo personalment crec que amb el temps és una camama que ens hem anat com dient-nos a nosaltres i al final també hem de plantejar el rol del tercer sector, exactament què i per quan i de quina manera, si no estem també les entitats del tercer sector legitimant una mà d'obra barata per part del sistema, per part dels serveis socials, que nosaltres mateixos estem vivint moltíssima violència institucional per part de les administracions, i això l'Ariadna té tota la raó del món, però crec que hem de plantejar-nos realment, jo crec que el grau d'externalització en forma del tercer sector, i jo vinc del tercer sector i el defenso des de l'activisme, crec que s'ha de replantejar molt a fons. És a dir, crec que excepte les presons tot ho tenim externalitzat en aquest país, en tercer sector. I també ens hem de plantejar, ens hem de fer veure fins a on i per què. És a dir, o el tercer sector o innova i fa incidència política, o sigui, un tercer sector que no fa incidència política per mi no deixa de ser una baula més que va desmuntant l'estat del benestar a partir d'externalitzacions, moltes vegades amb entitats, algunes petites, algunes artesanals, algunes amb molt activisme, però algunes d'altres multinacionals, que ja les coneixem totes, i que després ens normalitzem que concursos públics vagin a finançar
qualsevol dia es presenta un CLECE, un Fomento, és a dir, hòstia, la derivada en la que estem anant aquí, amb aquesta legitimació de tercer sector, suposadament aprofiten els seus valors, però crec que és un discurs com molt adulterat i que hauríem de poder replantejar també una mica de fons. Merci. Gràcies. Más palabras por ahí? ¿Dónde? Puc dir una cosa, Fernando? En aquest punt és on... Bueno, ja ho he dit, no? 15 segundos, eh? Perdona? 15 segundos. Totalment d'acord. En aquest punt és on jo demanava valentia, per dir valentia. És que crec que dels polítics esperem això. O sigui, si algú pot transformar cap a allò que sí que volem i excloure allò que no volem ja tolerar, jo crec que ha de venir des d'allà. I la innovació social l'empenyarem, s'empenyarà des d'on s'ha d'empènyer. Completament d'acord amb el que estaves apuntant. Vale. ¿Hay alguna mano por ahí? Sí, allí. Hola. Jo aquí volia fer una mica la reflexió amb el que ha llançat en Xavier, que m'ha semblat molt interessant, que era que en comptes de convèncer havíem com d'implicar diferents agents. Jo ja no me'n vaig amb una banda més de polititzar, sinó que fa poc vam rebre una formació de la Clàudia en temes de mirada comunitària i em va semblar molt interessant de rebaixar-ho una mica i no portar-ho al nivell macro. Llavors era algo tan senzill com de partir d'unes necessitats més individuals, de com les fèiem aquestes a nivell col·lectiu. I llavors aquí hi havia tota aquella reflexió que jo pensava que a vegades, això és més autocrític, però que les pròpies barreres que a vegades ens posem com a serveis socials és aquest ego que ens sorgeix a l'hora d'estar com amb altres agents. El fet de voler buscar aquest reconeixement ens posiciona amb un ego com que no rebem allò que esperem dels altres. I llavors jo penso que molt aquí està la clau, és a dir, si anem més, ja et dic, vaig cap a una branca més de no polititzar, sinó de dir com a serveis socials, potser sí que estem sols en alguns moments, però jo penso que a vegades aquest ego és el que fa la barrera de que no puguem trobar aquestes aliances amb els altres serveis o agents o actors. Llavors, amb la línia que anava la Cristina, que deia que som nosaltres que podem impulsar per accelerar tot això, a vegades penso que és com molta responsabilització que ens posem a nivell de serveis socials i que la clau està aquí. És a dir, poder no recau tot sobre nosaltres, sinó que hem d'anar a buscar altres agents o altres actors del propi municipi que realment van una mica amb la mateixa línia que nosaltres, perquè al fi i al cap, vull dir, nosaltres tenim la nostra mirada, però els altres també, i per tant és com busquem aquest punt en comú. No sé, jo he fet aquesta... Molt bé. Més enllà. Una última... Aquí, la última. Aquí delante. La última intervención de este rato. Por aquí. Cuarta fila. Tercera fila. Bon dia, moltes gràcies per les vostres aportacions. Faig un matxembrat del que he escoltat a la primera ponència i ara, i el que han compartit les companyes. Jo crec que hem de ser realistes. Els polítics representen una part de la societat, perquè la gent no participa en les eleccions, ho sabeu, i no podem esperar això. I hem de ser realistes que aquest sistema, si hi ha una crisi en què la gent no hi creu i tal, doncs és que, desmuntem, s'està desmuntant d'altres maneres, no tan catastròfiques, però hem de ser conscients d'això. I hem de ser conscients que ens afecta a totes i que hem de ser autocrítiques amb tot. Ara parlàvem amb la companya en què, vull dir, treballem-nos realment nosaltres. Jo sempre comparo amb que una treballadora social ha d'estar treballada. Vull dir, un professor de gimnàsia està en forma, nosaltres hem d'estar en forma. I això no ho diu ningú. Vull dir, se fan unes supervisions de casos i no anem més enllà. I l'altra cosa que volia afegir, que en un altre debat de Girona vaig escoltar, que parlaven del sistema, el que deia la primera noia que ha parlat, que hem de ser així més lluitadores. Ja recordo al principi d'exercir, hi havia una companya, la Teresa Lavèrnia, que em va explicar 3 categories, les assistentes, les assistontes
i les insistentes. Jo crec que afegiria una altra amb el sistema que vivim és les resistentes, perquè hi ha una part de sistema en què entrem dins de la burocràcia que al final l'únic que es fa és resistir. Muchas gracias. Bueno, pues hemos terminado esta primera sesión colectiva después de la conferencia de Begoña. Os animo a que vayáis ahora a las comunicaciones, que son muy importantes para seguir dialogando y que también sigamos dialogando a través de las redes sociales. Muchas gracias.